pressió perquè ens estan apretant molt, eh? M'he atrevit a escriure això també. I diu així: Catalunya és oprimida, no pot pas fer el que vol, ens tallen sempre les ales quan volem emprendre el vol. I sortar d'aquella terra com la que tenim nosaltres, que és rica, treballadora, però l'exploten els altres. Encara som mal vistos per no voler renunciar a la nostra llengua materna i passar-nos al castellà. Això un any de darrere l'altre, i treballant de valent, vivint en crisis i misèria per culpa d'aquesta gent. Encara ens hem de sentir que els catalans som un problema, quan ells no ajupen l'esquena i els hem de mantenir. Hem de viure amb confiança. Vindran temps millors. Doncs aconseguirem la independència. Us ho dic jo.